Los rivales que van por atrás nos están apretando, pero bueno, tenemos que ir con confianza, con la confianza que nos da estos últimos partidos que llevamos sin perder, que ya van siendo muchos y bueno, tenemos que seguir de la misma manera, la misma línea, trabajando de la misma forma. Concretament, fa 13 jornades que l'Atlètic Balears no es topa amb la derrota i si el Terol no ha perdut els 6 darrers partits a casa seva, l'Atlètic Balears ha sumat a les 6 darreres visites a domicili. Un dels homes en qui Mànix Mandiola ha depositat la seva confiança les darreres jornades és Jelko Pino. El gallec, això sí, té minuts quan l'Atlètic Balears juga fora de son malferit. Dependiendo mucho del campo, del rival, ¿no? Él tendrá sus motivos, ¿no? Ya te digo, yo trabajo todos los entrenos para poder contar con minutos y bueno, estoy muy feliz de poder jugar, sobre todo estos últimos partidos que estoy jugando fuera de casa y seguir ayudando al equipo. Demà Mandiola tindrà disponible Jelko Pino i la resta dels seus companys, a excepció d'Alberto Villapalos, que haurà de complir partit de sanció. L'objectiu dels blanquiblaus és sumar 3 punts que els permetin ser encara més líders del grup tercer de la segona B i fer realitat el somni d'intentar ascendir a la segona divisió. Nuestro objetivo primordial es hacer playoff, ¿no? Que creo que lo que tenemos cerca. Creo que lo primero que tenemos que hacer es asegurar ese objetivo y después mirar al primer puesto, ¿no? Abans, però, encara queden 7 jornades per disputar. Demà a les 12 i en directe per IB3 Televisió, Terol, Atlètic Balears.